Hola, com esteu? Una setmana més som aquí a TAC 12, el programa Picalletres, jugant amb la llengua. Sabeu que cada setmana ens visiten dos centres educatius de secundària. Ells són els encarregats, doncs, d'això, de jugar i de jugar amb les paraules, d'acord? Si voleu experimentar aquesta experiència a casa, doncs podeu adquirir aquest llibre que trobareu a totes les llibreries, que l'ha publicat Fanbook i que té continguts de Sílvia Pons, Seguí i Eduard Carmona, i amb il·lustracions molt xules de Laura Miyashiro i pròleg de Màrius Serra, d'acord? Aquest llibre, doncs, carregat de jocs lingüístics, i així, entre picalletres i picalletres a casa, podeu practicar una mica. D'acord? Comencem? Sí? Com estan aquests nervis? Sí? Coneixem els centres? Mira, aquí tenim a la Carla, a la Ruth i a la Sheila, que venen de l'Institut Martí Lomà de Montblanc. Veus? I pel que estem comprovant, porten una claca força important. Aquí tenim en David, en Pau i l'Oriol, que venen de l'Institut Ramon Barbat i Miracle de Vilaseca. A veure com... Ah! Molt bé, també. Doncs aquest programa promet, perquè hi ha una cleca molt animada, i això està molt bé, que animin els seus companys i companyes. Només falta que comencem, i el Picalletres sempre comencem pel començament, pel nivell 1. Comencem repartint 10 punts per paraula ben lletrejada, i començarà la Sheila, d'acord? La teva paraula és madur, madur. Madur. M-A-D-U-R. Molt bé, continua l'Oriol. Quart. Quart. Q-U-A-R-T. Molt bé, la Ruth li toca la paraula cerca, cerca. Cerca, C-E-R-C-A. Molt bé, continua en Pau amb la paraula avena, avena. E-B. Incorrecte, has dit E-B i aquesta paraula s'escriu amb A-B baixa. Pau, tranquil, perquè tens el comodí. Pots que posem el comodí així ajegut. I ara anem per la Carla, que li toca la paraula sorra. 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 S-O-R-R-A. Molt bé. Darrera paraula per en David. Aguda. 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 A-G-U-D-A. Molt bé, doncs després del nivell 1, en aquest programa sempre ve el nivell 2. I en el nivell 2, 20 punts, doblem els punts, màxim de 8 lletres, vers en infinitiu i no hi ha homòfons. I la primera paraula és per la Sheila i és la següent. Demanda. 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 D-E-M-A-N-D-A. Molt bé, Oriol. Nocturn. Nocturn. N-O-U. Incorrecte, després de la O hi va una C, no una U. Però, Oriol, utilitzes el comodí. Atenció, Ruth. Sabuda. Sabuda. Sabuda, S-A-B-U-D-A. Tornem cap a Vilaseca. Pau, educar, educar. Educar, E-D-U-C-A-R. Molt bé. Carla, caputxa, caputxa. Caputxa, C-A-P-U-T-X-A. Molt bé. I el David, la darrera paraula del nivell 2 és taulell. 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 T-A-U-L-E-L-L. Molt bé, doncs directes cap a l'embarbussament. L'embarbussament, aquí teniu una paraula que heu de llegir. A poc, tampoc us passeu de a poc, perquè si no el jurat us penalitzarà. Normal, però sobretot, molt clara, que la gent a casa
l'entenguin. Qui serà l'encarregada pel grup de Montblanc? La Car la Ruth, veig? Sí. Doncs quan vulguis. 25 punts tenim en joc aquí, a l'embarbussament. Quan vulguis, Ruth. Mentrestant, entretenta i tanca-ho tot sense trencar res. El jurat us dona 25 punts. L'altra frase, l'embarbussament pel grup de Vilaseca. Qui serà el que llegirà? L'Oriol, jo mateix, diu. Doncs Oriol. Un xicot eixerit xiulava amb un xiulet un xic-xic. Molt bé. Aclarir que un xic-xic vol dir una mica petit. I 25 punts, ben repartit aquesta prova, 25 punts cada grup. Doncs fantàstic. Continuem amb el nivell 3. Nivell 3, compliquem una mica la cosa. 30 punts, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Sheila, celebració, celebració. Celebració, C-E-L-E-B-R-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Oriol, electoral. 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 E-L-E-C-T-O-R-A-L. Molt bé, Oriol. Ruth. Falsificar. Falsificar. Pots tornar a repetir? Falsificar. Falsificar. F-A-L-S-C-I... Incorrecte, després de la S no hi va cap C, hi va la I. Hi va la I i la Ruth utilitza el comodí que li priva d'abandonar el taulell. Pau, molta atenció. Decadència, decadència. Decadència. D-E-C-A. D-E amb accent obert, N-C-I-A. Molt bé, Pau. I la Carla... L'última paraula del nivell 3 per al seu grup és recipient. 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 R-E-C-I-P-I-E-N-T. Molt bé. David, atenció. Operativa. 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 O-P-E-R-A-T-I-V-A. Molt bé. Doncs després del nivell 3 anem directament al barbarisme intrus. Ja sabeu com va. A casa també si ens seguiu cada picalletres, cada programa. Diré un grup de 3 paraules, una de les quals és el barbarisme intrus. Teniu el pulsador de color carabassa damunt de la taula que heu de pulsar quan ho tingueu clar, no abans, eh? No val allò de pulsar i rumiar. Es pulsa i es diu, si no us penalitzarà el jurat, d'acord? Doncs molta atenció, hi ha rebot. Si un grup no ho sap, rebota a l'altre grup. El primer grup de 3 paraules, una de les quals és el barbarisme intrus. Marfil, dèbil, màstil. Tornem a repetir. Marfil, dèbil, màstil. En Pau, Marfil. Apremut. Marfil diu que està mal dit i ara el jurat ens dirà si és veritat o no. Doncs no, no és aquest el barbarisme, rebot. Rebot pel grup de Montblanc. Marfil, dèbil, màstil. Marfil, dèbil i màstil. Una d'aquestes 3 paraules és el barbarisme. Màstil. Màstil, diu la Sheila. Correcte. Sisplau, escoltem la correcció del jurat. En català, del pal d'una embarcació en diem pal o arbre també, però no màstil. No màstil. Doncs 25 punts que se'n van cap a Montblanc. Un aplaudiment. Segona tanda de paraules, segon grup de paraules, una dels quals és un barbarisme. Atenció, concursants.
Chato, quinto assunto. A casa ho sabeu ja? Caram, Sheila. Molt bé. Chato, quinto assunto. Assunto? Assunto, diu la Ruth. Què hi diu el jurat? Correcte. I com n'hem de dir? Com n'hem de dir? Correcció, sisplau. En català, d'una cosa a fer que té certa importància, cert risc o cert perill, en diem assumpte i no assunto. Assumpte i no assunte. Doncs, arribat en aquest moment del picalletres, anem a saber com anem de punts, el recompte de punts, sisplau, jurat. D'una banda, el grup A de l'Institut Martí Lomà de Montblanc ha aconseguit sumar fins ara 225 punts. I de l'altra banda, el grup B de l'Institut Ramon Barbat i Miracle de Vilaseca ha aconseguit sumar fins ara 175 punts. Bé, un cop sabem la puntuació, la cosa està així, queda molt de picalletres. Per tant, anem a complicar les coses una mica més amb el nivell 4. Nivell 4, 40 punts ara, per paraula ben lletrejada, un màxim de 12 lletres, verbs en infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièrisis, guionets, però ara podeu demanar ajuda, d'acord? Us puc definir una mica la paraula i amb l'arrel o amb alguna cosa us pot donar alguna pista i facilitar el fet de lletrejar-la, d'acord, Sheila? Sí? Sempre està d'acord la Sheila, diu que sí. Doncs vinga, recomanació. Recomanació. Ajuda? Ajuda. Advertiment que es fa algú sobre una cosa que ha de tenir en compte més tard. Recomanació. Recomanació. RECOMANACIO amb accent tancat. Molt bé, Sheila. Continuem. Primera paraula del nivell 4 pel grup de Vilaseca, si ja ho dic bé, que lletrejarà l'Oriol. Coneixedora. Coneixedora. Ajuda. Que coneix. Coneixedora. Coneixedora. C-O-N-E-X. Ah, no, la I. Incorrecte, t'has menjat una I que hi ha entre la E i la X. Ara sí que un fort aplaudiment per l'Oriol, que ha quedat eliminat, et sap molt de greu, però aplaudim-lo més, perquè ho ha fet molt bé l'Oriol. Que passa que a vegades els nervis juguen aquestes males passades. Ruth, antropologia. Ajuda? Ajuda, disciplina que estudia l'ésser humà des de diverses perspectives. Antropologia. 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 Molt bé, Ruth. Molt bé. Pau, molta atenció, silenci, sisplau, aquí al Teatre del Magatzem de Tarragona, avui ple de gom a gom. Pau, molta atenció. Vermellejava. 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 Molt bé, Pau, també. Molt bé. Carla, atenció. Decisivament. Decisivament. Ajuda. D'una manera decisiva, definitiva. Decisivament. Decisivament. D-E-S-I. Incorrecte, has dit S, però aquesta lletra és una C. Però la Carla té el comodí. Per tant, es queda jugar amb nosaltres. Darrera paraula del nivell 4 pel grup de Vilaseca per en David és transcripció. Transcripció. Ajuda. Acció de transcriure, d'escriure una còpia d'un text. Transcripció. Transcripció. T-R-A-N-S-C-R-I-P-C-I, amb accent tancat.
Molt bé, en David. Molt bé, a poc, mesurant cada paraula, però al final ho ha dit perfectament. Continuem. Ara l'errada oculta. Aquí també ha rebut 25 punts en joc. Una d'aquestes paraules està mal escrita, conté una errada i l'heu de detectar i posteriorment l'heu de corregir. Heu de dir com s'escriu, com es diu. Bé, a casa segurament també ho veieu transcrit a la pantalla. I el primer grup de paraules és el següent, molta atenció, linear, manager, corner. Una d'aquestes tres paraules no està ben escrita. Jo, evidentment, també la que està malament la llegeixo malament, la llegeixo bé, vull dir, la dic malament. No sé si m'explico. Linear, manager, corner. O sigui que llegeixo l'errada inclosa, la llegeixo amb l'errada, eh? Si no podia donar pistes. Linear, manager, corner. Sheila, Carla i Ruth, com ho tenim? Triem? Hauríem d'anar triat. Linear, va sense accent? Linear, diu la Sheila, que va sense accent, i el jurat què hi diu? Com seria, doncs? Linear. Linear. En més de linear. Comprovem-ho? Molt bé! 25 punts que se'n van cap a Montblanc, els nois, en David i en Pau de Vilaseca, a veure si aconsegueixen els seus 25 punts. Les paraules que els hi ha tocat són coqueteria, ironia, amoníac. Coqueteria, ironia, amoníac. N'hi ha una d'aquestes tres paraules que no està escrita correctament i això m'obliga a pronunciar-la malament, segurament. David? La paraula incorrecta és ironia, que no porta accent. Ironia i no porta accent, diu en David. I el jurat què hi diu? Doncs... 25 punts també que se'n van cap a l'Institut Ramon Barbat i Miracle de Vilaseca. Continuem amb el temut i darrer nivell, el nivell 5. Ara ja són 100 punts per lletra ben lletrejada, per paraula ben lletrejada. A partir de 12 lletres, vers de infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièrici, guionets, botifarra, fesols, aquí hi trobem de tot, eh? Cafè, copa i puro, fins i tot. Però, sobretot, podeu demanar ajuda, eh? D'acord? Sheila, vinga, reconstituent, reconstituent. Ajuda? Que reconstitueix, que fa tornar al bon estat, a la bona salut. Reconstituent. Reconstituent. R-E-C-O-N-N. I incorrecte, has dit dues vegades la lletra N. Aquí només n'hi va una. Però no patiu, que la Sheila encara té com ho dir. I el vostre aplaudiment, clar que sí. Pau, a punt? Molt bé. Capritxositat. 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 C-A-P-R-I-T-X-O-S-I-T-A-T. Molt bé, Pau. Una mica batzegades, batzegades, però ha arribat perfectament al final. Ruth, molta atenció. Incombustible, incombustible. Ajuda? No combustible, que no pot produir la combustió. Incombustible, incombustible. Incombustible, I-N-C-O-M-B-U-S-T-I-B-L-E. Molt bé, Ruth. Respira, alleugerada, després de dir la paraula a Ruth. Molt bé. David, atenció, contrabandista. Contrabandista. Ajuda. Persona que fa el contraband. Contrabandista. Contrabandista. C-O-N-T-R-A-B-A-L-T-A-N-D-I-S-T-A.
NDISTA. Molt bé, David. Carla, atenció. Autodestruir-se. Autodestruir-se. Ajuda. Ajuda. Infinitiu pronominal. Destruir-se a si mateix. Autodestruir-se. Autodestruir-se. AUTODESTRUIRSA. Molt bé. Molt bé, Carla. I darrera paraula del nivell 5, i per tant, darrera paraula del picalletres, d'aquest picalletres. David, retransmissora, retransmissora. Ajuda. Que retransmet, que difon des d'una emissora de ràdio o de televisió. Retransmissora. Retransmissora. Torna a dir la paraula, retransmissora. Retransmissora. Endavant. RETRANSMISSORA. Incorrecte, te l'hem fet tornar a repetir perquè justament l'estava repetint malament. Aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Evidentment, el jurat t'havia fet repetir la paraula precisament per la S sonora, la S sorda, i malauradament, bé, tenies el comodí, però tampoc t'eliminem, perquè de fet el que hem de fer és cridar el vostre company, l'Oriol, que vingui, perquè... per tal que escolti amb tots vosaltres el recompte de punts. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup A de l'Institut Martí Lomà de Montblanc ha aconseguit sumar 530 punts. 530 punts! I de l'altra banda, el grup B de l'Institut Ramon Barbat i Miracle de Vilaseca ha aconseguit sumar finalment 480 punts. 480 punts. Molt bon paper, aquest picalletres, molt bon paper dels dos grups, però ha guanyat l'Institut Martí Lomà. Enhorabona. Ara a veure si entreu, en quin punt entreu el picarrànquing, d'acord? Escoltem com tenim el picarrànquing. Després del programa d'avui, el picarrànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A del Col·legi Claret de Valls amb 480 punts. En tercera posició, el grup B del Col·legi Claret de Valls també amb 520 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Martí Lomà de Montblanc amb 530 punts. I en primera posició, el grup B del Col·legi La Salle Torreforta amb 610 punts. Doncs la Carga, la Ruth i la Sheila entren al número 2 del picarrànquing. Enhorabona. Un fort aplaudiment també per l'Oriol, pel Pau i pel David, que han fet un paper molt bo també. I nosaltres ens acomiadem fins al proper picalletres. Ja ho sabeu, aquí, Atac 12. Adéu-siau. Mentrestant, sigueu feliços i jugueu al picalletres. Salut, adéu. Molt bé, gran, tu.